canviar aquest món justícia. I tampoc n'hi ha a les altures. Jo ho veig clar com una simple escala. Enamorat, vaig néixer jo de l'art. Recordo de menut quan l'orgue ressonava a la vella església. I jo, embadalit, me l'escoltava. Llàgrimes dolces dels meus ulls, sense voler, m'eixien. Aviat vaig abandonar els bulls divertiments. Tret de la música, tot altre estudi me'n fastidia. Tossut i arrogant, els vaig abandonar per dedicar-me tan sols a la música. Difícil fou el primer pas i costerut l'inici. Els entrebancs vaig superar de pressa. Vaig posar el meu ofici al servei de l'art i jo vaig convertir-me en el seu artesà. Als dits els vaig donar ària i dolça velocitat i aduïda justesa. Ja morts els sons, vaig dissecar la música com si es tractés d'un cadàver. Amb l'àlgebra verificava l'harmonia. Expert en la ciència, ja vaig per fi gosar a donar-me el somni creatiu i em vaig posar a crear. Però en secret, sense gosar pensar en la fama encara. Sovint, a la cel·la nit i dia, tancat deixant de banda son i gana, en l'èxtasi de la inspiració, calmava la meva obra. I fredament observava com aquelles idees i aquells sons nascuts de mi, en tènue fum, es consumien. Què dic quan el gran Gluck ens revelà els seus secrets profuns, inspiradors? No vaig deixar tot el que ja sabia? Allò en què creia, el que estimava, allò en què creia tant. I ardit, no vaig seguir les seves passes com un que, havent errat, veu en un altre el camí que el mena a una altra via. Amb esforç i constant perseverança vaig arribar a l'art sense límits, a un alt nivell. Em somrigué la glòria i en el cor de la gent la meva obra hi va trobar ressò. Era feliç. En pau gaudia jo de l'èxit,
de la fama, del treball i de l'èxit dels meus amics, companys, d'aquest art admirable. No vaig mai sentir l'enveja. No, mai dels mais. Ni quan Piccini va captivar l'oïda bàrbara dels parisencs, ni quan vaig sentir per primer cop l'inici d'Ifigènia. Qui hagués dit que l'orgullós Salieri seria un orgullós tan vil? Cert que la gent esclafa i viva encara es veu per terra menjant la pols sense forces. Ningú! I ara jo ho dic, soc un envejós. Sento una enveja profunda i torturant. Cel! On és dots de justícia? Si el do sagrat, si el geni immortal no recompensa el do sagrat, el sacrifici, el zel, l'amor sagrat, fatigues i pregàries, sinó que encén la ment d'un capsigrany, d'un llibertí fastós. Oh, Mozart! Mozart! Caram, m'hi has vist. Doncs mira que jo volia donar-te una sorpresa inesperada. Tu per aquí? Fa gaire? No, res. He vingut tan sols a mostrar-te una simple fotessa. Per on posa tot vista, m'he arribat al so d'un violí. No sabia. Segur que no has vist mai res de l'escòmic. El set violinista de l'hostal tocava Voi che sapete. L'he fet venir perquè et distregui amb el seu art. Toqueu, sisplau, algun fragment de Mozart. Com pots veure així? Ai, no Saleri, no em diguis que tu no pots. No, jo no puc riure quan un pintor groller pinta la Madonna del gran Rafael. Jo no puc riure quan un bufó es diverteix tot escarnint la gran obra de Dante. Toca-ho dos, ven! Xxt, espera. Agafa això. Veu la meva Salieri. Salieri. Amic meu, no et veig prou fi. Ja tornaré un altre moment. Espera. Què em portes? Res d'important. Darrerament no puc dormir. Pateixo insomni a la nit. I se m'acuden 4 idees boges. Avui les he apuntat. I m'agradaria conèixer què opines. Però ja veig que avui no pots estar per mi. Cosa. Quan és que jo no estic per tu?
Au, va, seu. Toca. T'escolto. Imagina't que tu vulguis. Potser jo mateix. Un xic més jove i enamorat. Però no gaire, un poc. Amb una amiga o un amic com tu. Jo ben feliç. Però, de cop, sota una ombra seca, un fantasma o cosa així, i escolta. Mozart, amb això em vens a veure. I encara et pots parar per l'hostal a sentir un vell, sec violinista. Mozart, ets indigne de tu. Què hi dius? És bo? Quina profunditat, quina harmonia. Mozart, tu ets Déu i no ho saps. Jo sí que ho sé. Potser sí, però aquest Déu que tu dius ara t'agrada. Mozart, què et sembla si anem plegats a menjar el Leó d'Or? Fantàstic, encantat. Ai, abans, però, hauré de dir-li a la meva dona que avui tampoc m'esperi a dinar. Tranquil. T'espero. No. No. No puc per més temps oposar-me al meu destí. Jo sóc l'home escollit per aturar-lo. Estem perduts, si no. Nosaltres
Jo, amb la meva sort de glòria, de què podrà servir que Mozart visqui i aconsegueixi assolir nous cims? Portarà aquest art més amunt? No, declinarà quan Mozart ja no hi sigui, perquè no es deixarà cap successor. De què podrà servir? Com un querubí més. Ens ha portat aquests cants del paradís. I haver-nos despertat anhels sense ales, els que hem nascut del fang, després s'envola. Envola't, doncs, i que sigui de pressa. Tinc el perill. És que m'he descuidat els audífons. Mostrem regal d'Isaura. Fa 18 anys que el duc a sobre. I en aquest temps la vida ha estat sovint insuportable nafra. I m'he entaulat amb enemic sense reserva. I mai he estat tentat d'utilitzar-lo. Malgrat que jo no sóc covard. I jo les ofenses acuso fondament i estimo poc la vida. Ho retardava. Quan set de mort em tormentava, em deia: per què morir? Potser em té la vida alguna sorpresa reservada. Potser vindrà a visitar-me una nit d'exaltació inspiradora. Potser hi haurà un nou Haydn que crearà una gran obra i jo en podré gaudir. Com m'entaulava amb enemics hostils, pensava jo. Potser algun de molt pitjor en trobaré. Potser damunt meu pitjors ofenses cauran. Llavors em serviràs, regal d'Isaura. I tenia raó. Ara l'he trobat el meu autèntic enemic. I aquest nou Haydn m'ha extasiat amb èxtasis divins. Ara és l'hora, dos sagrat d'amor. Vessa't amunt al bast de l'amistat.
d'un bon menjar i d'un bon vi. Et veig callat i ombrívoc. Sí. Confeso que em té obseït el meu requiem. Requiem. Treballes amb un requiem? Fa 3 setmanes. Però n'hi ha un fet estrany. No t'havia parlat? No. Escolta, fa 3 setmanes vaig arribar molt tard a casa i em van dir que algú havia anat a veure'm. I no sé per què em vaig passar tota la nit pensant: qui és aquest? Què voldrà de mi? El següent dia va tornar i jo tampoc no hi era. El tercer dia sí. Jugava a terra amb el meu nen. Em criden i vaig. Vestit de negre amb tot un home que em saludà amb respecte, m'encarrega un rèquiem i fuig. Jo de seguida em poso a escriure perquè... I des d'aleshores el meu home de negre no ha tornat. I jo content, perquè em sabria greu ara que ja el tinc engestit privar-me d'ell. Tot i que jo... Tu què? Em fa vergonya haver d'admetre que... El què? Que dia i nit tinc ficat dins del cap el meu home de negre. Em ve darrere com una ombra. I fins i tot em sembla que ara mateix és aquí, assegut, amb nosaltres. I que? Pors infantils. A baix aquests balls pensaments. Mira, bon marxer, endreça. Amic meu, quan t'encaparrin les barres que volies, obre una ampolla de xampany o rellegeix les noces de Figaro. Beaumarchais, uau! Beaumarchais va ser molt bon amic teu. Sí. Per ell vas compondre la tarara, obra famosa i tant. Saps que quan estic content la tarareix. La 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 és veritat, sabia dir, que Beaumarchais va enverinar algú? Jo no crec. Era massa frívol per fer una cosa així. No. No. Ell no era frívol. Ell era un geni. Com tu i com jo. I el geni i el crim no poden pas anar junts. Oi que no? Tu creus? Au! Veure. Brindem, doncs, per l'amistat que uneix estretament dos fills de l'harmonia. Mozart i tu, Salieri, amic meu. No aniràs a veure sense mi, no? Va, prou de seure. I ara, escolta-me, és el meu rèquiem.
Lourdes, Aquestes llàgrimes, Mozart, són llàgrimes mai no vessades, plaents i penoses, com si un deure feixuc hagués complert, com si amb un ganivet hagués tallat un membre que fa mal. Mozart, aquestes llàgrimes, no les tinguis en compte. Toca, continua, omplent-me encara de sons l'ànima. Salieri, amic meu, si tothom sentís així el poder de l'harmonia. Però no, llavors el món no existiria. Què valdria per les necessitats vitals d'ella? Tothom cultivaria l'art ben lliure. Són pocs els escollits, els ociosos, que desdenyem els plaers menyspreables de l'única bellesa sacerdots. Oi, que tinc raó. No em trobo bé. No sé què tinc.
tenia raó. I si no sóc un geni? Si geni i crim no poden anar plegats. Això no és cert. I Buonarroti o són contalles de gent estúpida i no fou pas un assassí qui el Vaticà creà.